L'any passat vam fer les primeres jornades d'estudis a la mà. En elles vam tractar la biodiversitat, l'arqueologia subaquàtica, el patrimoni marítim flotant i el patrimoni marítim terrestre. Enguany celebrarem les segones jornades i en elles volem treballar com mostrar aquests eixos des de les sales de ses voltes. Si t'agrada el mar, si t'agrada els museus i si t'agrada l'educació, aquesta és la teva. Els dies 27, 28 i 29 de febrer comptarem amb especialistes del Thyssen, del CCCB, del Museu Marítim de Barcelona, del Baloa, del Museu de Manacor i altres projectes que ens ajudaran a entendre com fer-ho de la millor manera possible l'accessibilitat als museus. Farem tallers i jugarem per arribar a unes bones conclusions. Si t'hi vols acostar, t'has d'escriure a museumaritimmallorca18@gmail.com o trucar-nos al 971 17 36 34. Apunteu-vos, us esperem!